jornada jo us parlaré de la cultura industrial. Pensem en cultura, en la llengua, tot això que sortir, l'art i tot això, però també les màquines també formen part d'aquesta cultura. Creen una relació entre les persones, creen costums, creen lligams, per tant, també és cultura. Parlarem de les indústries hidràuliques tradicionals, al Pirineu. Què entenem per indústries hidràuliques? Són les que funcionaven amb màquines mogudes per motors d'aigua. I això es feia mitjançant rodes hidràuliques, també anomenats rodets. Eren rodes bàsicament de fusta, hi havia molt de ferro necessari perquè el ferro era molt car, de fusta n'hi havia molta. També, al final, cap al segle XX, va haver-hi turbines metàl·liques i modernes perquè es havien de fer funcionar generadors elèctrics i això només podia fer-se en turbines. Això era ja ben entrat al segle XX. I de quines màquines parlarem? De quines indústries parlarem? Parlarem dels molins fariners, de les serradores o també anomenades molines, de les centrals elèctriques, dels bernats de llana i de les fargues. De les fargues no en parlaré. Al matí hi ha hagut una menció especial a les fargues i per tant és una indústria molt concreta que afectava la Vall Ferrera, el lloc de la Vall Ferrera i que no era a l'abast de tothom. La majoria de la gent dels pobles no feia servir la farga. Quan es van instal·lar? Els molins fariners i bataners venen d'antics romans i a la llarg de l'edat mitjana es van escampar per Catalunya i pel Pirineu. Les serradores són màquines més complicades en tecnologia que ve de Centre Europa i es van introduir probablement al segle XVIII, o si més no des d'aquest temps hi ha documents escrits. I després les centrals elèctriques ja en el segle XX, primeres èpoques del segle XX, llavors ens ho havien de portar de fora, havien de portar la turbina, havien de portar el generador, de vegades a braç, perquè no hi havia camins de carro i per tant, molt bé. Van deixar de funcionar, sobretot els molins, les serradores i les centrals, cap als anys 60 i principis dels 70 del segle XX. Van deixar de funcionar per què? Perquè es va estendre la xarxa elèctrica general, a part que es van fer moltes centrals hidroelèctriques aquí al Pallars, i també es van modernitzar les carreteres, nous sistemes de transport, i això facilita el comerç, ja no s'han de fer productes perquè poden venir de fora, i ells també en van portar cap a fora, i després hi ha una maquinària industrial que es tracta d'obsoletes, aquelles màquines antigues. És curiós observar que pràcticament en 2 dècades desapareixen unes màquines, unes indústries que eren centenàries i algunes fins i tot mil·lenàries. És un canvi molt fort. On estaven situades totes aquestes indústries? Diríeu que n'hi havia moltes. N'hi havia moltes. Gairebé tots els pobles que tenien un riu o un barranc caudós, pràcticament tots tenien molins, gairebé tots. Un o dos, i una vegada potser 3. I a més, si tenien el bosc a prop, tenien serradors. De molins n'hi ha, en aquest sector n'hi ha com uns 30 de passada, i de serradora n'hi ha bastantes més, gairebé 40. Per tant, hi havia molta indústria del bosc, hi havia molts boscos. A les valls d'aquí, aquí em falta un sector del Pirineu que pertany a l'Urgell, que no l'he pogut estudiar. Veieu els molins de color palla, les serradores, les centrals elèctriques van generalment associades als molins perquè es van instal·lar dintre dels molins, la majoria, i després hi ha de batans n'hi ha 3 documentats. Suposo que n'hi havia més, però fa molt temps que van desaparèixer. I després hi havia també, a la Vall Ferrera, hi havia fargues. No les explicaré aquí, però estaven situades aquí. També una ronda riu i alguna altra capitulació. Hi havia una fàbrica de llana, en canvi a l'edifici, a prop de Pífia. Allà netejaven i carregaven la llana. I funcionava també amb aigua. Parlarem breument, ja que parlem dels molins, veurem una mica com són, molt breument. Però aquí veurem
És molt simple la màquina. És un eix que gira, un eix vertical que gira. Gira gràcies a un rodet hidràulic que hi ha aquí baix. Llavors, a dalt hi ha les dues moles. Endavant? Aquí? És el del mig. És el de És dalt. igual, si no... És el del mig, és el mig. Aquest aquí. Aquestes aquí són les moles o pedres, n'hi ha dues. La de dalt és la de dalt roda, gira. Gira perquè aquesta gira la fa girar. Aleshores s'introdueix per la puja al gra, entra dintre del moll i surt, diguem-ne, entre les dues moles. Això està tancat i aleshores surt per aquest forat. Perquè dieu, com és un moll, aquesta eina d'aquí és una mena de grua que serveix per treure les pedres perquè de tant en tant s'han de conservar, s'han de picar i s'han de canviar. I pesen molt. I a baix hi ha un rodet. L'únic, en queden dos, tot el Pallars, com aquests. Un molí modern que funciona, ja en aquest cas, funciona amb la turbina la turbina que serveix per fer electricitat. És a dir, les centrals es van instal·lar en el mateix molí. Llavors s'aprofitava la mateixa sèquia, la mateixa aigua, per fer anar també el molí. Aleshores, amb un sistema de drenatge es feia anar les moles i no funcionava, per tant, amb el rodet. I ara veurem com funciona el molí. Aquí el moviment regulada a voluntad del molinero. donarà l'aigua Cantidad de agua per hasta anar que a poder comienza el licitar. molinero. Una vez iniciado el giro, el seguimiento la piedra. I llavors el moliner introdueix el gra Con grano para que pase i a las el gra baixa puntas sota del mulla, pues si rozan las entra piedras dosificadament sin dintre grano, el molí salen chispas y estropean el sabor. per sota la farina. Va parar en aquesta caixa anomenada farinal. Les ferradores. Les ferradores són màquines molt més complicades. Repeteixo, segle XVIII. Tenen dos tipus de moviment mecànic. La serra que puja i baixa, una bancada que planta el tronc que s'ha de serrar i llavors aquest avança automàticament, el seu de línia era automàtica. Per tant, avança automàticament gràcies a tot aquest sistema, a tot aquest mecanisme moguts a partir del rodet. Un aspecte d'una serradora. Una serradora bastant oberta de pedra, en queden algunes, encara que per dintre estan generalment buides. Una serradora de fusta única que queda, maquíssima, encara es podria conservar i estaria molt bé que es pogués conservar. Un rodet de fusta, fixeu-vos que de ferro n'hi ha molt poc, perquè era molt car. I llavors que s'estudia molts anys, però igual, feina de nova, perquè de fusta en tenien sobradament. Veurem com funciona una serradora. La serradora de l'aigua, el rodet gira, la biela es posa en marxa, que fa pujar i baixar la serra, i llavors tot aquest mecanisme fa que giri un torn, aquest que està veient aquí, i que regala una cadena. I aquesta cadena estira aquesta bancada que té el roll i llavors doncs l'empeny cap a la serra. Els molins bataners. L'objectiu d'aquests molins era batre, és a dir, donar cops, colpejar un teixit de llana que estan allà, situat. La llana, quan es teixeix, queda molt porosa, queda molt. Si, per exemple, hem de fer una manta o hem de fer un sorra o una catifa, s'ha de completar. És com completava aquests malls. Estava mullada i anava donant cops i es completava. I aleshores no em queda cap resta perquè té el Pirineu. Però en queden altres que, pel nord d'Espanya, per exemple, pel nord del Pirineu també en queda algun i, per tant, havia de ser semblant a aquest aquí. Aquí veiem l'aigua, la roda hidràulica, unes lleves
I llavors això doncs, funciona, no? Haurem d'avançar, ho sento, però haurem d'avançar perquè manera econòmica. Avancem. Bueno, és el batall aquest, de no aigua. Llavors aquestes lleves fan voltatge. Les centrals elèctriques funcionen a partir d'una aigua canalitzada, va parar directament a la turbina i per un sistema de fletxes i politges va funcionar al redor. Un quadre elèctric molt senzill perquè eren instal·lacions molt precàries, feien unes bombetes i prou. Podien ser aquestes indústries d'un particular o podien pertànyer al poble i estaven gestionades per l'Ajuntament o per una junta que era qui contractava el qui deixava i el pagament es feia normalment en espècies. Com estan actualment? Hi ha molts usos que està ja a punt de desaparèixer. Ja veieu restes d'un molí també, com està. Una serradora, n'hi ha unes quantes que estan així, algunes han desaparegut. Una antiga central, potent, ja veieu com està. Una altra central. I s'han conservat algunes gràcies a que s'han convertit en museu. Aquí hi ha serradora, hi ha molí i hi ha central que estan en funcionament. Una serradora també ben conservada, encara que únicament funciona, que pertany a l'ecomuseu. Un molí petit però molt maco que es conserva, un gran molí que era més central, amb l'habitatge del moliner. Una serradora que s'està recuperant, aquesta ja hauria de recuperar-la. I llavors tenim un patrimoni en perill de desaparició. I per això proposem al pla de seleccionar i preservar algunes de les indústries hidràuliques més representatives i millor encara posar-les en funcionament. Col·locar panells informatius i formar especialistes que puguin fer funcionar i mantenir aquestes màquines, si no tot això es perdrà. Bé, els habitants d'aquests pobles ens donen una lliçó, perquè eren autosuficients, és a dir, es produïen els aliments, equipaments, objectes i utilitzaven els recursos que tenien. I a més empraven fonts d'energia renovables, aigua, llenya i carbó. Per això, a partir d'aquestes, de la nova realitat i de les noves tecnologies, hauríem de tenir cap un model que incentivés l'autonomia energètica en renovables, que redueixi la dependència de productes alimentaris, energètics de consum dels mercats exteriors. I bé, agraïments, molts agraïments per això que heu fet aquest treball i moltes gràcies. Molt bé, ens queda també 1h40. Algú vol fer alguna pregunta? Joan? Ai, un Què? Hi ha una cartografia d'aquests molins? Cartografia no. Hi ha un mapa que hi ha per les presentacions, per cartografia. Hi ha el que sortia, sí que hi ha el que sortia, sí, no tens la publicació que es va fer de l'Ecomuseu i després hi ha una altra persona que va fer un altre inventari i sí que el que ve a ser el que ha fet ell, potser, no sé, el de Tor, la Mola de Cerdà, alguna més així, però sí. O sigui, hi ha la publicació que està traduïda per les biblioteques de l'Ecomuseu. Una noia amb una beca